Molt bon dia, senyors i senyores espectadors de Televisió Espanyola a Catalunya i del programa Miramar Edició Esportiva. Una salutació molt cordial des de l'escenari d'aquest encontre, d'aquest interessant encontre entre el Futbol Club Barcelona i el Voltregà. És la pista de poliesportiva de Sant Hipòlit de Voltregà a l'escenari d'aquest partit. Potser fins i tot el partit més important del que resta de Lliga, ja que s'enfronten els dos equips, el capdavanter de la classificació, el Futbol Club Barcelona, i el segon. Encara, com veuen vostès, no ha començat el partit. L'àrbitre senyor Serrano, del Col·legi Català, està fent el sorteig dels camps dels dos equips entre els capitans, en Pauls per part del Futbol Club Barcelona i en Deuseres per part del Voltregà. Tornem a repetir que és el partit més important d'aquesta jornada. 3 punts li porta el Barcelona al Voltregà davant de la classificació general i, lògicament, de la decisió i del resultat final d'aquest partit es pot intuir quin dels dos equips pot arribar a ser el primer guanyador d'aquest campionat de Lliga, encara que, lògicament, ja en uns altres equips, com pot ser el Liceu, la Corunya i els Reus Esportius, que fins i tot també poden dir o poden tenir alguna cosa que veure amb el desenvolupament d'aquesta Lliga. Estem a l'aguait, doncs, que comenci aquest partit entre el Voltregà i el Futbol Club Barcelona. Ja es coneixen els equips inicials per un i altre equip. Per part de l'equip del Club Patí Voltregà juguen Anglada, Deseures, Om, Capdevila i Auladell, el màxim golejador, Auladell, el número 7. Atenció, doncs, amb aquest home que, si fos amb nosaltres, mereixerà una atenció especial per part de l'equip de Josep Lorente, ara justament quan acaba d'iniciar-se el partit, mentre que per part del Barça, Llong és a la porteria, amb la presència de Joan Torné, Pauls, Venteo i del Josep Enric Torné, el germà gran dels Tornés, que està atravessant un gran moment de forma, com tots vostès també podran apreciar, esperem-ho, en el decurs d'aquesta transmissió. Ha efectuat la centrada, en principi, l'equip del Club Patí i Voltregà, i és Auladell qui té la bola controlada en aquests instants. Auladell davant d'en Deuseres, el capità, novament Auladell, tret d'Auladell, i a l'àrbitre, senyor Serrano, assenyala la pilota fora de pista. Millor dit, falta a favor del Barcelona. És en Torné, Pauls, el perillós davant de centre, tret d'en Pauls, recull la pilota en Deuseres, el capità, damunt d'en Capdevila, torna en Deuseres, pilota ara pel Barcelona, és en Venteo, Venteo en Torné, juguen els dos germans Torné, l'Enric, Venteo lluita amb en Pauls, Pauls mira els seus companys, retrassa la pilota l'Enric Torné, mig del camp, novament en Pauls, perill darrere la porteria, és el petit dels Torné, cau i l'àrbitre assenyala falta. Venteo, Pauls, una bona defensa del Voltregà i la pilota favorable als jugadors de Sant Hipòlit. Mig camp, assenyala el senyor Serrano, Venteo, molta emoció en aquest partit, les graderies del pavelló de Sant Hipòlit de Voltregà plenes de gom a gom. En Torné, tret d'en Torné, i l'Anglada molt bé rebutja la pilota, que és ara a favor del Barcelona. En retrasament d'en Pauls amb l'Enric Torné, Venteo davant dos jugadors, jugada perillosa, dos jugadors del Voltregà tenia davant. Atenció en Torné, novament en Pauls, domini del Barcelona en aquests primers instants, agafa molt bé la pilota l'Auladell, atenció l'Auladell amb en Capdevila, Capdevila retrasa el Deseures, Deseures Om, i
punt ha estat la pilota d'agafar-la el jugador del Voltregà i ara una bona aturada d'Anglada. Un bon tret també en aquesta ocasió de Venteo, que s'ha sumat a l'atac. Héctor Venteo ha sortit des del darrere amb molta potència. Ara intenta Paús controlar l'esfèrica. L'àrbitre però ha indicat falta que s'havia comès per part de Paús davant de les Eures. Aquest llançament afavoreix doncs a l'equip local del Sant Hipòlit de Voltregà. Envia per la banda esquerra per la posició d'Homs, combinant per Auladell. Auladell intenta el seu llançament, no ha aconseguit. Se'n volia sortir des del darrere Josep Enric Torné, que ha estat objecte de falta per part del propi Auladell. Ha tret Pauls sobre la posició de Josep Enric Torné. Li torna la bola a Pauls. Pauls deixa cap enrere per Héctor Venteo. Aquest fa el mateix sobre la posició de Josep Enric Torné, jugant cap a l'esquerra per Venteo. Continua Venteo intentant fer jugada amb Joan Torné. Toca Pauls, Venteo, Josep Enric Torné en el centre de la pista, indicant la posició als seus companys, encara que la bona defensa del Sant Hipòlit impedeix de moment la penetració. Pauls intenta sortir-se'n del marcatge de Deseures. L'àrbitre ha fet sonar el seu xiulet, indica falta contra l'equip del Voltregà. O el que indica definitivament és bowling, jugada entre dos. Se l'emporta definitivament a Auladell. Pot combinar per la banda dreta, efectivament així ho fa, jugada a la posició de Capdevila, que ha estat a punt d'aconseguir el primer gol del partit, que ha salvat la defensa. Bon llançament ara d'Héctor Venteo, que l'ha aturat Anglada. Auladell, que volia enviar l'esfèrica cap endavant, ara mitja volta d'Hom. Auladell novament treu cap enrere per la posició de Deseures el capità del Voltregà. Auladell, el públic animant a l'equip local, entremig d'una gran eufòria per aquestes dues jugades protagonitzades per l'Auladell. Falta que ha indicat el col·legiat senyor Navarro del Col·legi de Barcelona contra l'equip del Barça. A tret de Deseures, que ha combinat cap a la banda esquerra, porta l'esfèrica controlada a Capdevila, circularà pel darrere de la porteria de Llong. Falta ara de Josep Enric Torné sobre el jugador del Voltregà. Llançament doncs que afavoreix a l'equip de Sant Hipòlit. Portem ja 5 minuts, a la vora 6 minuts d'aquest partit del primer temps, Barcelona-Voltregà i empat a 0 gols. Jugades aïllades, atenció, perill ara per perdre el Barcelona. Amb Pauls davant del Joan Enric Torné, amb Venteo. Novament en Torné, l'Enric Torné és l'ordenador del joc de l'equip barcelonista. S'escapoleix molt bé en Torné davant dels jugadors del Sant Hipòlit. Continua la jugada. Venteo ha passat davant del Joan Torné, però novament la pilota la tenen els nois del Voltregà. Una mitja volta i una aturada molt bona del Llong, el porter del Barcelona. Joc ràpid i moltes jugades perilloses. Atenció, contraatac. Però el tret en Capdevila ha sortit fora. Pilota d'en Venteo, perillós. Venteo fora. A la dreta del porter del Voltregà, Anglada. El públic està una mica cridaner, però és lògic, favorable als seus colors, el del Voltregà. Una bona tocada del jugador Capdevila davant del seu company. Falta favorable ara al Voltregà, que recull en aquesta ocasió en Pauls. Pauls al Joan Enric, Josep Enric Torné. Novament Pauls, jugant al mig camp. L'equip barcelonista de Blai. Falta el senyal al senyor Serrano. Torné. Davant seu, dos jugadors del Sant Hipòlit. Bon dominador de la bola és el Josep Enric Torné.
és en Venteo. Venteo davant del Joan Enric, controla la bola, se li escapa. 6 minuts en aquests moments de joc efectiu d'aquesta primera part i continuem aquí a la pista, al Palau Municipal d'Esports de Sant Hipòlit de Voltregà, amb el resultat de Club Patí Voltregà 0, Barça 0. Just en aquests instants, repetim, s'acompleix el minut 6 de joc. Està jugant Venteo per part del Barça, combina per Josep Enric Torné en el centre de la pista. Se'n va per la banda dreta, deixa sobre la posició de Pauls, aquest ha perdut momentàniament la posició de l'esfèrica, encara que intenta recuperar Joaquim Pauls, enviant enrere cap al centre, a la posició de Venteo. Juga aquest per Josep Enric Torné, ha perdut Torné, atenció a aquest contracop que ràpidament talla el germà gran dels Torné, combinant per Joaquim Pauls. Pauls que frena quan arriba a la zona de defensa de l'equip del Voltregà, combina ara perquè intenti la seva penetració per la banda dreta Josep Enric Torné, no hi ha possibilitat, bon marcatge en aquesta defensa que està realitzant l'equip de Sant Hipòlit, combina per Joan Torné, Venteo, Venteo i Josep Enric Torné, Joan Torné que no pot rebre la pilota, ha tallat bé la defensa de l'equip del Voltregà, combinació entre Oladell i el llançament definitiu d'Hom, amb bona intervenció de Llong, que ha destorbat el suficient com perquè no prosperés aquesta jugada per part de l'equip local. És Josep Enric Torné per Pauls. Josep Enric Torné, llançament d'aquest des de molt lluny, s'ha alçat excessivament massa l'estic en aquesta ocasió en zona defensiva per part dels jugadors de l'equip del Club Patí Voltregà, i el llançament de la falta afavoreix el Barça. És Pauls que ha tret per Venteo, Venteo cap a Josep Enric Torné, volia fer passada cap a la banda dreta, no li ha sortit el seu passi cap a Joan Torné, i el contracop amb avantatge perquè sigui Venteo el que recuperi per part de l'equip del Futbol Club Barcelona. Llançament de Venteo des de molt lluny i gran intervenció, espectacular intervenció d'Anglada, el porter del Sant Hipòlit de Voltregà, Club Patí Voltregà. Un equilibri i un nivell de forces, una nivellació de forces per part dels ambdós equips. Tant el Llong com l'Anglada estan aturant unes pilotes molt perilloses als davanters dels dos equips, del Voltregà i del Barcelona. Un bon treball també del Joan Enric Torné, que està fent al mig del camp, controlant l'esfèrica, controlant la bola. Aquí el tenen vostès. És l'home que dirigeix els contracops i les jugades del Barcelona. Venteo és ara. Ha volgut escapolir-se de l'Hom. I l'àrbitre, senyor Serrano, assenyala falta favorable al Barcelona. Pauls. Entrada de dos jugadors del Voltregà davant d'en Pauls. Novament pilota favorable al Barça. Venteo. Torné. Pauls. Torné. Josep Torné davant d'en Venteo. Atenció, perill. Novament falta, entrada amb en Joan Torné, del jugador del Voltregà, que s'assenyala amb falta favorable al Barcelona. A la guaita estan en Josep Enric Torné i en Pauls. Ara és pilota favorable al Voltregà. Pilota que porta l'Hom. Aquest és en Capdevila. Capdevila retrassa davant d'en Desaures, capità de l'equip. Llançament, pilota molt perillosa i fora de pista. Amb pilota favorable perquè ha tocat l'estic el jugador del Barcelona, Torné. Tranquil·litat per part del Barcelona, i amb aquest contraatac, atenció,
se li escapa una mica la bola al torner. Sale entre dos. No, l'àrbitre ha assenyalat favorable al Barcelona. 10 minuts, portem de joc efectiu d'aquesta primera part, 0-0 al marcador. Situació de perill ben salvada novament per la defensa i per Anglada quan recuperen el centre del camp per part del Futbol Club Barcelona i Joaquim Pouls. Serveix cap enrere per la posició de Josep Enric Torné. Torné cap a l'esquerra, novament per Pouls. Net a la penetració, bonica jugada individual. Ha cedit però molt forçat cap a la banda dreta per la posició que ocupava Benteo. Ara ha fallat Joan Torné el seu passi sobre Pouls. Contracop del Sant Hipòlit, Auladell, que intentava el contracop. Llançament de cap de Vila i bona intervenció novament de Llong. Continuant doncs amb el resultat de 0-0 en el marcador quan juga Héctor Benteo. Joan Torné. Benteo novament al centre de la pista sobre Joaquim Pouls. Error ara de Benteo quan volia passar per Pouls. Ha parat bé Pouls però quan intentava llançar endavant l'equip del Voltregà, Auladell ha tornat a tallar. I sembla que atura una mica el joc demanant una mica de tranquil·litat perquè hi ha bastantes imprecisions sobretot en l'equip local. Fruit potser una mica també del nerviosisme com ara aquest passi que tallat fàcilment Josep Enric Torné se'n va cap endavant, s'obre, llença i bona intervenció novament de l'Anglada que ha desbaratat aquesta ocasió de perill. Auladell pràcticament sol, efectivament no hi tenia possibilitat de continuar la jugada, tampoc ha sabut aguantar en aquesta ocasió. I ha tallat el jugador del Futbol Club Barcelona, Joaquim Pouls. Josep Enric Torné controlant la bola en el centre de la pista. Li surt ara el pas l'Auladell i ha deixat l'estic. Indica la falta al col·legiat senyor Serrano, àrbitre d'aquest partit, pertanyent al col·legi barceloní. Pouls sobre Josep Enric Torné, sempre la vigilància atenta de l'ou del Ladell, intentant recuperar alguna bola. Passa cap a Joan Torné, que circularà pel darrere. No, anava a circular pel darrere. Atenció, Benteo. Llançament de Benteo. La bola, però, ha sortit desviada molt alta i fins i tot ha salvat la protecció que també existeix al darrere de la porteria de l'Anglada. Afortunadament, no hi ha hagut perill per cap dels espectadors que es troben situats allà, aquella zona de la pista. Està jugant l'equip del Voltregà. Ha tocat Tom sobre Deseures, combinant per l'esquerra per Capdevila. Deseures, Capdevila. Juga Capdevila passant cap a la banda dreta. Intentant fer jugada per l'Auladell, molt vigilat en el dia d'avui. Deseures, Auladell, se'n va cap endavant, bona jugada. Ha intentat aprofundir en aquesta ocasió, encara que Llong guany. Ho ha impedit i ara llançament sobre la porteria de Llong, també amb bona defensa de l'equip del Barcelona en aquests instants. Amb el 0-0 en el marcador i sembla que qui està dominant ara és l'equip del Voltregà, és Capdevila. Capdevila amb la bola controlada. Vol cedir per l'Auladell, controla bé l'Auladell. Cap enrere per Hom. Deseures, el capità del Club Patí Voltregà, davant de Joan Torné, Auladell. Jugada de perill per part de l'equip local, l'ha perdut davant de Josep Enric Torné, reclama falta. L'àrbitre indica que no passa res. Auladell és qui ha pogut tornar a controlar una mitja volta sobre si mateix. Espectacular, enviant per la banda dreta per Hom. Deseures. Hom i ha tallat Héctor Benteo, qui llença des de molt lluny. Ha d'aturar Anglada sense majors problemes, amb molta seguretat. Contraatac ara del Voltregà, que està dominant aquests darrers minuts del primer temps. Hem de dir que l'equip del Voltregà ha estat imbatut de moment en aquest campionat aquí a casa seva. No ha perdut cap partit. Per contra, hem de dir que amb el partit de tornada el Barcelona i davant del Palau Blaugrana va guanyar per 8-0. Mentre dèiem això, hem vist una bona aturada del Llong amb aquest domini que té en aquests moments l'equip del Voltregà, o potser fins i tot més perills de porta a la porteria del Barcelona. Gol! Gol del Joan Torné. Gol del Joan Torné amb una bonica jugada del Benteo, que ha creuat la pilota i en Torné sol davant de l'Anglada ha aconseguit, atenció, el primer gol pel Futbol Club Barcelona. Quan portem en aquests moments 15 minuts del primer temps,
el Futbol Club Barcelona ha aconseguit el primer gol per mitjançar d'en Joan Torné. 0-1 favorable al Futbol Club Barcelona. I pilota en aquests moments favorable al Voltregà. És en Deseures, passa sobre l'Hom, davant de l'Hom, novament, i a lluita per la pilota se l'emporta el Venteo, l'home que ha propiciat amb el seu passi amb en Torné, amb aquest home que tenen aquí vostès a la pantalla, que aconseguís el primer gol. Atenció, és en Pauls, potser fins i tot amb més oportunitats ara el Barcelona, més crescut després del gol marcat. Lluita entre l'Auladell, que com ja ha dit el meu company està molt marcat per en Torné, i pilota favorable al Voltregà. És en Deseures i en Capdevila. Aquí tenen l'Hom, passarà l'Hom al Capdevila, tot depèn a l'Hom. Atenció, es retrassa davant del Deseures, a Deseures, Capdevila, Capdevila, Deseures. Estan jugant al mig del camp, un bon tancament de la defensa del Barcelona, però atenció, quan s'apropen a l'àrea del Barcelona no poden dominar massa fins i tot les TIC, precisament per aquesta pressió que fan els homes de la defensa del Barça, tant en Venteo com l'Enric Torné. La mitja volta era una bona ocasió pel Voltregà. Hom, Auladell, Capdevila. Ara estan mesurant una miqueta la força al mig del camp. No s'ha donat compte d'aquest passi d'en Deseures davant de l'Auladell i ha perdut la pilota. Pilota que la té ara en Torné, que retrasa, perdó, en Pauls, retrasa sobre en Torné, Torné Venteo. Novament l'Enric Torné. Venteo, Pauls, mitja volta, bona aturada de l'Anglada. Organitza en Torné el joc. Atenció, contraatac molt perillós, l'Auladell davant del joc. Quin perill ha portat l'Auladell amb aquesta errada de l'equip barcelonista, però el seu tret ha estat fora de la porteria del lloc. Novament, contracop del Voltregà, però sense cap efectivitat. Ha estat l'oportunitat més gran en aquesta primera part per part del Voltregà, en aquesta pilota de l'Auladell, que portava sol davant del Llong, però que el seu tret ha estat desviat fora de la porteria. El Barça està dominant el marcador, gol aconseguit per Joan Torné al minut 14 d'aquesta primera part. Ara també Joan Torné en boca de gol. Ha rebut un cop Josep Enric Torné, s'ha alçat excessivament massa l'esquit en aquesta jugada. S'endol el jugador del Futbol Club Barcelona, el número 9 del Barça, encara que l'àrbitre ha fet sonar el seu xulet indicant aquesta circumstància. Es vol disculpar el jugador de l'equip local i Deseures, efectivament, li ha donat la mà esportivament a Josep Enric Torné. Falta contra l'equip del Voltregà. Es produeix un canvi en les files del Voltregà, concretament marxarà el porter Anglada i serà Teixidor, el número 10, qui el suplirà. Porter suplent, doncs, de l'equip del Club Patí Voltregà, que en aquests moments entra a la pista. La Jordeig ha volgut introduir aquest canvi en aquesta primera part, tot substituint Anglada, que ha encaixat un gol en el minut 14, obra de Joan Torné, i ara estarà sota els pals de la porteria de l'equip del Club Patí Voltregà, Teixidor. Mentretant, encara continua també rebent assistència de Deseures per aquesta jugada totalment involuntària que s'ha produït davant del Josep Enric Torné, com amb dos jugadors hi han demostrat esportivament disculpant-se mútuament. Doncs amb dos han rebut un cop fortuït que momentàniament fa
que s'hagi d'atendre el jugador d'aquest cop que ha rebut de 10 euros concretament al llavi. Ja es situa novament en posició dintre de la pista, es col·loca el seu enguà i el Barça que treu aquesta falta. És Pauls qui ha enviat per Josep Enric Torner. Pauls novament combinant per Joan Torner, que controla amb dificultat al darrere de la porteria de Teixidor. L'àrbitre ha indicat falta contra el Voltregà. Benteo, Josep Enric Torner retrocedeix uns metres intentant obrir una mica d'espai en aquesta defensa de l'equip del Voltregà. Josep Enric Torner assaig el tret, Joan Torner ha tocat, també Pauls. L'àrbitre ha indicat falta novament contra l'equip del Club Patí Voltregà. Joaquim Pauls treu sobre Joan Torner, aquest pas enrere per Josep Enric Torner. Pauls que intenta passar pel Joan Torner, és agafat per l'estic Benteo. L'àrbitre indica que continua el joc, jugada de contracop per part de l'equip del Voltregà, que ha finalitzat amb falta sobre l'Auladell. Falta que afavoreix l'equip del Voltregà, ara mateix en situació atacant, quan el Barça havia dominat en el decurs dels darrers minuts d'aquesta primera part, aconseguint aquesta victòria parcial ara quan arribem ja al minut 18 de joc i continuem amb aquest resultat de Club Patí Voltregà 0, Barça 1, gol marcat per Joan Torner. Manquen doncs 7 minuts perquè finalitzi aquesta primera part, i atenció amb aquest contraatac d'en Pauls, 3 homes del Barcelona. Molt bé aquesta rebutjada de l'hom davant d'en Benteo, que ja donava un clar perill per la porteria del Voltregà. Pilota d'en Torner, Pauls. S'hi fiquen molt bé els homes del Barcelona davant de la defensa del Voltregà. Imprecisió per part de l'equip de Sant Hipòlit, potser fins i tot amb el pas i el company. Una bona passada de l'Auladell, potser l'home més espectacular i més incisiu de l'equip del Voltregà. Atenció, Torner, els dos germans, i l'àrbitre assenyala falta perquè l'han espitxat l'Enric Torner. Falta favorable al Barcelona. Pilota ara favorable als jugadors del Sant Hipòlit. 0-1, avantatge del Barcelona. Les coses se li posen bé per l'equip blaugrana en aquest important i fins i tot podríem dir decisiu partit per les aspiracions d'ambdós equips a la Lliga Nacional d'Hoquei Patins. Tornem a recordar que el Barcelona porta 3 punts d'avantatge davant del Voltregà i que aquest resultat en aquests moments favorable a l'equip blaugrana ja els posa 5, però encara resten alguns minuts d'aquesta primera part i la segona, i poden succeir bastantes coses. Tornem a repetir, no hi ha precisió amb els nois del Voltregà. Un bon contraatac, una passada molt bona del Torner amb Pauls, però la pilota se li ha quedat molt curta davant del porter Navarro, que, com saben vostès, ha substituït el porter Anglada del Voltregà. Hom, Auladell, la pilota ara pel Benteo. En Benteo es retrassa davant del Joan Torner, Torner el seu germà, l'Enric Torner es retrassa novament. Ara és en Benteo qui s'ha situat a la part dreta, en Joan Torner a l'Enric, en Paul dominant la pilota, dominant la bola a l'equip blaugrana. Dos homes del Voltregà davant de l'Enric Torner, atura la pilota ell, se'n surt bé, però l'àrbitre assenyala falta favorable al Barcelona per entrada de dos jugadors del Voltregà davant de l'Enric Torner, que cobria
la pilota per poder fer la passada. Canvi ara a les files del Voltregà, torna a entrar Anglada, el porter titular de l'equip de Sant Hipòlit, i surt amb Teixidor. Teixidor que ha estat 5 minuts a la pista defendent la porteria del Voltregà. Paul a l'atac, un tret d'en Paul que ha passat per damunt de la porteria de l'Anglada. Paul novament, atac del Barcelona, es retrasa amb el Torné, l'home que, tornem a repetir, organitza el joc amb la seva veterania, amb la seva tranquil·litat i també amb la seva qualitat, lògicament. És en Benteo, lluita dels dos jugadors, però el senyor Serrano assenyala bowling, lluita de dos jugadors. Ara és falta favorable al Voltregà. Hom, Auladell, hom. Manquen 4 minuts per acabar el primer temps i guanya el Futbol Club Barcelona, 0 gol aconseguit per en Torné, el Joan Torné, al minut 14 del primer temps. Una bona jugada, una bona passada d'en Benteo davant del Joan Torné, que ha aconseguit el 0-1, que ja està al marcador. Ara ha estat el Torné, l'Enric, que ha tingut una bona oportunitat. Benteo, molt bé amb en Torné. L'àrbitre assenyala que l'ha espitxat el jugador del Voltregà del Barcelona. Paul, una passada molt bona, però aquí s'ha creuat molt bé en Capdevila i ha pogut fer-se amb la pilota. Tret en Capdevila i una bona aturada del porter del Barcelona, Llong, aquest home que tenen a les imatges. Paul, Torné, volia dominar la bola amb l'estic, no ha pogut ser, i pilota ara pel capità de Seures. Seures a Oladell, Capdevila, es retrassa l'Oms. Atenció l'Oms, i novament en Llom ha fet de paret per rebutjar aquesta pilota molt perillosa d'en Capdevila, que se n'anava directament a porteria. Benteo, Pauls, Torné, fa la intenció de tirar, però molt bé, en Capdevila ha estat molt oportú. Atenció a l'Obladell, i falta que assenyala a l'àrbitre de l'encontre, favorable al Voltregà. És el capità del Voltregà de Seures, junt a l'Obladell, qui estan davant de la pilota, i en Capdevila també a la guai. Obladell, pilota creuada que ha sortit a la dreta del porter del Barcelona, Llong. Manquen 2 minuts de joc efectiu per acabar aquesta primera part. Tornem a repetir el resultat, 0-1 favorable al Futbol Club Barcelona. Gol aconseguit al minut 14 per en Joan Torné. Atenció en Pauls, ha desviat molt bé l'Anglada, pilota per en Torné. Ha fallat ara en Pauls, novament la pilota amb en Joan Torné, l'autor del gol. Aquest és l'Enric, organitzant en el joc del Barcelona, amb Benteo. S'escapoleix molt bé, però la seva centrada i el tret d'en Torné ha estat desviat, no ha pogut dominar l'estic en Torné. Atenció, és l'Auladell, vol donar mitja volta, ha estat espitxat per un jugador del Barcelona i falta davant del Voltregà. És en Deseures, al seu costat en Capdevila. Capdevila, Oms, Deseures, capità, es retrassa l'Oms, mirant posicions dels jugadors del Barcelona. Capdevila, davant seu el Joan Torné. Bona passada, se li escapa per entre les cames a l'aula d'ell, i la pilota, atenció, contraatac del Barcelona.
és en Benteo, passarà sobre o davant d'en Torné, darrere d'en Torné, organitza el joc en Torné. Una bona escapolida d'en Benteo, la pilota ara en poder d'en Pauls, novament Torné, tret d'en Torné, desviat de la porteria. Ja manca un minut de joc efectiu, guanya el Barcelona, Capdevila, dèiem un minut, ha estat molt menys, i així acaba el primer temps. Guanya el Barcelona per 1-0, gol marcat per en Joan Torné al minut 14 d'aquest primer temps. I fins la segona part, que novament estarem amb tots vostès, senyors espectadors, tornem la nostra connexió des del pavelló de Sant Hipòlit de Voltregà als nostres estudis de Sant Cugat. Fins després, a reveure.